Hola, què tal, com esteu? Som dimecres, toca Som-hi i avui començarem parlant dels 50 anys dels castellers d'Altafulla, de tots els actes que han preparat, però també de la seva llarga història. Ens passarem pels Premis Ona, que seran d'aquí molt poquet, que es podran viure també en directe a TAC12, i coneixerem alguns dels premiats. Tindrem a la Lali, que avui ens explicarà com ens hem de fer la maleta, ara que ja estem a punt de marxar de vacances. Ens n'anirem a Valls, que van tenir una desfilada de moda amb moltíssims models, però també amb molta gent involucrada de les botigues de la població. I tindrem... Sí, l'escolteu, és el Marcos amb la seva cançó Una en un milión, que estarà aquí en directe amb nosaltres. Així que benvinguts, benvingudes. Som-hi! Ja ho sabeu, que a mi, quan toca parlar de castells, doncs ja m'agrada. Ja m'agrada i així vaig escalfant motors, que en res ens hi posem amb la temporada castellera oficial, tot i que els castells ja fa dies que roden per les places. Tenim amb nosaltres membres d'aquells de Solera, dels castellers d'Altafulla, per parlar-nos d'aquest 50è aniversari. Tenim el Carlos Terrón, benvingut, l'Albert Asensio i el Joan Albert Blanc. Benvinguts als 13, és cap de colla vosaltres dos, tu, casteller en actiu, eh? Casteller en actiu. Molt bé. Escolteu, 50 anys, déu-n'hi-do, eh? Es diu ràpid, 50 anys d'història. Sou de les colles més històriques del món casteller, malgrat que molta gent potser no ho sàpiga. Com ho heu fet per una població tan petita, no? Perquè al final Altafulla no és una gran població com puguin ser les altres de la zona més tradicional, per sobreviure aquests 50 anys, mentre que d'altres colles no han aconseguit mantenir-se en el temps. Bueno, no sé com ho hem fet, però té molt de mèrit, jo crec, el que hem fet, perquè, bueno, som això de les colles històriques, no? Quan van néixer els castellers d'Altafulla només n'hi havia 10 de colles, de les quals una ja no existeix, i és veritat, som una població molt petita i hem aconseguit, bueno, amb molts problemes i èpoques millors i pitjors, aguantar 50 anys, i em sembla que té molt de mèrit, i això jo crec que té molt a veure amb la tradició castellera de la població, no? Perquè estem veient ara que en poblacions de llocs on no hi ha tanta tradició costa més mantenir les colles, no? I, bueno, i la pandèmia ha fet molt de mal en molts llocs, i jo crec que això té molt a veure, en que és un poble amb molta tradició castellera. Clar, suposo que aquesta proximitat de zona tradicional, de tenir les arrels tan a prop, no? Tarragona, Valls, ajuda. Sí, clar, evidentment. Nosaltres hem tingut sempre... A Altafulla s'havien fet castells sempre, no? I personalment, jo, la meva mare era de Valls i jo havia viscut els castells des de molt petit, no? Llavors, quan hi va haver aquesta flameta que es va encendre a Altafulla de fer una colla de castells, doncs de seguida ens hi vam posar. Com van ser aquells inicis? Te'n miro tu, Joan Albert, no? Perquè... Com van ser aquells començaments, no? Perquè a vegades, quan suposo que en aquella època, quan en una població, potser com Altafulla, et plantejaves, no, farem una colla castellera, i devia haver certs escèptics, no? Sí, bueno, jo era molt petit, jo tenia 10 anys, no? I anava amb el meu germà, que és 5 anys més gran que jo, que ell formava part d'aquell nucli de 35 persones que van començar aquella colla, van començar els assajos un parell de mesos abans de Sant Martí i tal, i jo anava als assajos amb el meu germà, no? I, bueno, doncs mira, va començar a fer-se cosetes, van fer castells de 5, es va estrenar amb castells de 5 per Sant Martí del 1973. Això és molt. Clar, déu-n'hi-do. Sant Martí suposo que serà l'epicentre d'aquest 50è aniversari, no? Ens n'anem cap al novembre, però ja comenceu a engegar els actes. Explica'm una mica què heu previst amb aquests actes. Bueno, de fet, aquest cap de setmana comencen els actes del 50è aniversari amb un concert de gralles al costat a l'era del costat de la Pallissa, on tenim el local. I, bueno, ja previstos, això com dius tu, una mica el gruix dels actes serà per Sant Martí, segurament, però ja previstos diversos actes, des d'una exposició el Pilar per les escales, que potser és un dels senyals d'identitat així de la nostra colla.
també hi ha pensat alguna mena de trobada, col·loqui, encara se li està donant forma, amb les colles que existien en aquell moment, del 73, bueno, doncs per fer una mica de remember, de com era, com ha canviat el món casteller. També s'està elaborant un llibre de la història de la colla d'aquests 50 anys, per deixar-ne constància. Bueno, hi ha algun concert, que segurament a l'estiu també cau. Bueno, hi ha diversos actes així al llarg de l'any, fins que arribem al dia de l'aniversari, que és l'11 de novembre. Festa grossa, al final, no? Home, fer festa perquè 50 anys. Veiem imatges d'aquest pilar doncs, tan especial que feu per Sant Martí, que pugeu l'escala, arribeu fins a aquell pla on hi ha l'església. Aquest és època Covid, no? Devia ser fa dos anys, potser, no? Que veig les... Sí, sí. Les mascaretes. Les mascaretes. Albert, escolta'm, tu que has sigut cap de colla, què té els castellers d'Altafulla? Si els haguessis de definir com a colla, com diries que són? Bueno, a veure, la nostra colla, ja ho hem dit, que és una colla petita, i sí que té entrebancs, perquè diguéssim que el gruix en les colles, tots ho sabem, que és molt important, però també una miqueta el que heu dit, no? La tradició, totes aquestes coses ens han influenciat d'alguna manera, no? Jo, evidentment, Altafulla, vull dir, la tradició que té, i llavors també l'any 73 iniciar una aventura d'aquest tipus, doncs en aquell moment també va ser, en fi, molt important, no? I clar, tots aquests anys també ens han donat una solera i una trajectòria que és difícil, doncs, que és difícil d'oblidar i que, en definitiva, bueno, és una motxilla que porteu, que no? Portem, que us ajuda exacte, també a tirar endavant, no? Exacte, no? I bé, tot i que estem al costat de Vilafranca, de Valls i de Tarragona, doncs creiem que les colles petites també penso que alimenten d'alguna manera el món casteller, no? Sí que és cert que, bueno, tenen dificultats, perquè al final el volum de gent és molt important per fer castells, però, bueno, en fi... A més, heu generat relacions molt boniques, no? Perquè sé que fèieu assajos conjunts amb els xiquets de Tarragona, correcte, que us han ajudat també molt. També aquesta petita rivalitat amb Torredembarra segur que també ha ajudat una mica a mantenir el caliu. Són les petites coses, no?, que suposo que ajuden, no? Sí, sí, evidentment, això manté el caliu, no? El que deies, la rivalitat amb Torredembarra, ara potser no és tanta, però... perquè ells estan a un esglaó superior a nosaltres, però, clar, són dos pobles veïns i la rivalitat ha d'existir, i si no, ens l'hauríem d'inventar. Bueno, abans no t'ho explicarien així segur, eh? Sí, sí, sí. Escolteu, parlem de les fites més importants de la colla, perquè us heu pogut mantenir amb els castells de set molts anys, no? Això també és un mèrit, no? Quan moltes colles han patit moltíssims, fins i tot per baixar el nivell a castells de cinc, vosaltres sempre heu intentat mantenir aquest nivell de set, però ho he arribat a fer grans construccions. Com recordeu aquests grans moments castellers? Bueno, quin seria el més especial per vosaltres en aquests 50 anys? Ara parlàvem, segurament, me sembla que ho dic de memòria, l'any 2010 devia ser, que quan vam fer el primer 3 de 7 amb Agulla, amb el Pilar, el 4 de 7 amb el Pilar i el 5 de 7, clar, allò va ser tres castells que no s'havien fet mai, no?, de la gamma alta de 7, i fer això, i després anar-ho mantenint, no?, que portem tota aquesta dècada ja llarga mantenint aquest nivell, no?, i, ostres, això té molt de mèrit, té molt de mèrit per una colla petita d'un poble petit i envoltat de pobles molt grans amb colles molt grans que atreuen a molta gent, no?, i que sempre tenim aquest hàndicap, però... A més, el nivell de set, diguéssim, els castells bàsics, com a mínim de set, no els hem perdut mai des del 2010, diria, no? Clar. Perdona, des del 2006, no? Sí, perquè vam estar... Si comptes el 2005, que el van carregar, no?, el concurs de Torredembarra, diríem que el 2005. Per tant, això és un èxit. Sí, sí. De totes maneres, ara que deies de la colla, jo crec que un dels papers importants de les colles petites és fer castells, no? I nosaltres, com a colla, un dels mèrits que tenim, o de les coses de les que jo crec que podem estar molt orgullosos, és que hem portat castells a llocs que, si no hi hagués colles petites, no veurien castells, no? I quan vas a la festa major de pobles petits i fas castells, encara que siguin castells de sis, no?, estàs contribuint a la festa d'aquell poble, no? I sobretot, als anys 70, havíem actuat en llocs on potser en la història havíem vist castells, no? Llavors, hem jugat un paper molt important en el món casteller, encara que no sigui amb les grans construccions. Clar, no? Gràcies a moltes colles petites hi ha places que han pogut gaudir i viure dels castells, però també hem de parlar d'una plaça com és la plaça del Pou per vosaltres,
que és, jo diria, un lloc màgic per vosaltres, però per moltes altres colles, també. I tant, i tant. Perquè allí s'han fet fites úniques. Sí, sí. Es va fer el Pilar de Vuit, es va fer el 2 de 9, s'han fet castells molt, sí, molt grans, quan venen els de Vilafranca, venen a la Vella de Valls, doncs... Bueno, s'havia fet el Pilar de Vuit al segle XIX. Exacte, aquell monument, no?, que precedeix també la plaça. Però és una plaça de mides fantàstiques. També afegiré que els xicots van fer el primer 4 de 8 en 4 dones a terços, eh? És una plaça talismà, també, també per això, eh? Tens raó, tens raó. Sí, sí. És que està tot a prop, no? Allò de les referències, té la mida perfecta, sí que fa una miqueta, però molt poqueta, sí, pendent. Ja les teniu controlades, però. Però serveix per compensar alçades de baixos, ja ho sabem. Ja ho teniu controladíssim. Sí. Sí, sí, sí. Escolteu, que vagi molt bé aquest aniversari. Us seguirem per les xarxes socials per saber tot el que feu, però, si no, en aquest primer acte, doncs, que comença a encetar doncs, tota aquesta festa, també hi serem presents. Moltes gràcies, nois. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Doncs, escolteu, nosaltres ara ens n'anem fins a Valls, també, quilòmetre zero, eh? Però per parlar de moda, i és que s'hi ha fet la desfilada que, com cada any, intenta, doncs, amb les botigues locals, ensenyar tots els modelets que són tendència. Doncs, després de la desfilada increïble que vam preparar a Valls, nosaltres no deixem les festes perquè ja sabeu que ens agrada avançar a la nit de premis de Valls i ara ens n'anirem a un altre acte que també estarà present TAC12 i és que parlem dels Premis Ones Mediterrània que, com no, tenim amb nosaltres a l'Àngel Juárez, president de la Fundació Mare Nostrum, que, ai, Mare Terra, perdó, que sempre està aquí per posar-nos una mica en situació de tot el que passarà aquell dia 16 de juny a partir de les 7 de la tarda. Benvingut, Àngel. Hola, buenas tardes y gracias. Un año más. Escolta'm, preparat tot ja? Siempre... Siempre queden coses, queden no? Queden cositas, pero si no sería muy aburrido también. Así, o sea, así estás entretingut, ¿eh? Imagínate, se ven sorpresas, hay improvisaciones. Pero son improvisaciones organizadas ya, ¿eh? Para que... Perquè ara hi ha premiats claríssims, sí, tots els convidats, tota la festa que tindrem. Tot. Explica'm una mica, perquè hi ha diferents premis, no? La gent que no conegui els Premis Ones, fem una breu descripció del que són. I les fechas. Sí. Pero bueno, luego hablaremos de qué fechas también se dan los premios, que es también coincidencia, ¿sí? Pero bueno, mira, los Premis Ones no son unos premios más. Premios ONAS es una parte del programa de trabajo y de estrategia de la Mare Terra, de la Fundación Mare Terra, donde teníamos claro que todo partía desde la educación ambiental y de también todos los proyectos que hagamos de sensibilización. ¿Por qué intentamos hacer proyectos de sensibilización? Para crear conciencia. Por eso el lema de este año, precisamente, son 29 años. 29, de l'any que ve festa grossa. Generan conciencia, o sea, es de unido. Total, que al final los premios no es solamente premiar, hacer de altavoz,
que la gente conozca también las personas que se está trabajando de forma positiva por la vida, por la salud pública, por el planeta, por el cambio climático, por una economía circular, por todos estos nombres que todo el mundo habla y se le llena la boca, pero hay que estar trabajando cada día. Pero se ha de hacer cada día una miqueta. Por todo eso, ¿no? Y los premios Zonas denunciamos. Dime qué gala que veamos por ahí, alguien se le ocurre reivindicar algo o denunciar algo. A nadie. A nosotros lo hacemos y nos arriesgamos, porque entonces no vale la pena. Si vamos a estar aquí dorándole la píldora a los que vienen de turno durante 2 horas, mientras otros estamos viendo cómo se va cayendo todo a trozos, y digo, ¿por qué es todo a trozos? Porque está ocurriendo, no podemos callarnos, no podemos ser cómplices. Mediterránea, tenemos claro lo que estamos ahí, que no podemos, no queremos ser cómplices. Pero en positivo, no hay que ponerte a llorar. Perquè hi ha molta gent lluitant també per la causa, Àngel, i suposo que això és el que també voleu una mica reconèixer, no?, amb aquests premis. Tota aquesta gent que també fa possible que les coses no es caiguin a trossos, no? Hay entidades y personas que están trabajando y muy bien, pero en diferentes aspectos, ya no solamente en los temas medioambientales. ¿Por qué hace años incluimos la parte social y no solamente la medioambiental? Muy simple. Yo no conozco a un ecologista verdadero, no de boquilla, que no sea solidario. Y yo no conozco a una persona que tenga sensibilidad y sea solidaria, hombre, que no le guste el medio ambiente y que no le guste un aire puro y no le guste tener todo lo mínimo para poder vivir. O sea, que sea ecologista, naturalista. O sea, va todo unido. Por eso damos premio a los que están luchando por los derechos humanos, a los que están luchando por las libertades, que eso también es salud. Porque una persona que no está bien, no tenga esperanza, una persona que no tenga pues lo mínimo para poder vivir, eso es salud, eso es medio ambiente también, eso es. Y entonces nosotros luchamos contra la pobreza también, con todo lo que está ocurriendo. També s'ha de fer amb alegria i posar-li música a la cosa, no? Siempre. Àngel, perquè a part de tota aquesta part de premis, de reconeixements, teniu també aquesta part festiva i musical, no? Vamos, yo desde toda la vida, todos los temas que he ido descubriendo en mi vida, siempre quiero ponerle el toque positivo, porque es que no vale la pena. Pero es que además el proceso más fuerte de una persona precisamente es el proceso revolucionario a nivel personal, de que intentar ser coherente con tus propias ideas, con lo que tú piensas, que es muy difícil. Tienes que mentir casi cada día para poder sobrevivir. Esto, yo estoy en contra totalmente de todo eso. No, hay que intentar ser más auténticos, mirar más a los ojos de las personas y con alegría. Y muy importante, que lo pongo en todos los sitios yo, sonreír. Això és importantíssim i això ho aconseguirem amb aquests premis. I com dèiem, hi haurà Sabor de Gràcia, hi haurà el Jesús Blanco amb el seu arte també damunt de l'escenari. I suposo que algunes sorpreses més. Parla'm de les sorpreses aquestes que heu preparat. Toda la gala es todo descubrimientos. Y además hacemos que participe mucha gente. Digo, antes de que me lo preguntes, que sepas que hoy tenemos una novedad también este año, y es que la Unión Mundial por la Naturaleza, que es pues la fundación, el organismo de naturaleza más grande del planeta, donde están los propios gobiernos dentro de ese organismo, tienen su premio también en los premios Zonas. Wow. Participan con nosotros, son cómplices, no que tengan... Y ellos van a proponer a partir de este año ya, cada año también el premiado en los Zonas. ¡Qué guay! O sea, eso es muy guay, muy trabajado y entonces... Es unos premios diferentes, distintos. Dice, ¿cómo lo explicas? Yo qué sé, son súper democráticos, porque la UCN propone un premio, el POR pone el otro, la CELUSA pone el otro, cada uno pone lo que piensan ellos que es que están ayudando, ¿no?, a hacer un mundo mejor. Hacemos un consenso y dice, pues sí, este sí, este va, este tal, tal. Y eso es unos premios extraños. Lo digo porque este año es muy importante... Porque, y además, ¿a quién se lo van a llevar? Que son los agentes forestales, los que se está jugando ahí el aquí, físico. I que cada any tenen més feina a causa d'aquest escalfament global. Y como global. No quiero, también quiero resumírtelo, bueno, hay regalos. Queremos que participe la gente. Están participando siempre. Uno de ellos es, creo que lo tienes por ahí, esto lo va a tener cada uno de los que vengan a la gala. Es un regalo que lo hacemos desde el corazón. Muy chulo. Porque este no es un simple lápiz semillero.
es algo más. Todos los dibujitos que tienen ahí lo han hecho personas, y muchas de ellas con bueno, vamos a decir que, bueno, con casos de Alzheimer, que ya cuando fui a regalarle el resultado, no se acordaban algunas, pobrecitas. Pero es así. Esto lo van a tener, es algo hecho manual, y gracias de aquí a la Jero, a la Jerusalén, que es la gerente, la directora de todo este centro de día de Gent Gran. Es uno de los regalos. Aquest és un dels regals. És uno. I explica l'altre perquè tela, eh? És d'aquells que jo crec que es sortejaran les cadires per venir. I l'altre són esas pequeñas locuras que a uno le van saliendo a los organizadores. Y cuando lo explicas, ¿qué? Pero cuando empieza ya a introducirte, ¿ah? Hombre, ya empieza a verse de otro color. Y cuando ya está, dices, hostia, pues sí, pues ha valido la pena. Aquí tenemos un organismo que es un ejemplo mundial, que es el IPES. No nos olvidemos. Y el IPES es el Instituto de Paleontología de la URB, de nuestra universidad, y en el que hay otros organismos dentro también ya trabajando. Y es un referente mundial. Y a mí se me ocurre, digo, pero ¿alguien sabe qué es el IPES? Tu vas per la calle ni Dios sabe lo que és això. I la majoria de gent ho desconeix. Nosaltres tenim la sort que els som i sempre els hem portat aquí i ens han explicat moltes coses. Vamos a intentar que la gente sepa también. Igual que hay otros también en la universidad que se desconoce. Entonces, dijimos, nos gustaría una reproducción, si hay posible, o algo, de cómo era Tarragona hace 1 millón de años. Pues tenemos algo. No me diría que tenéis algo. ¡Oh! Hace 1 millón, 1 millón y medio, pleistoceno, digo, oh, pues venga, pues va. Y sí, y además es del barranco que pasa por el río por ahí cerca de lo que es la Boella, que están trabajando allí. Tiene un buen yacimiento referente mundial, pero si no lo sabe la gente. No solamente Atapuerca. También tenemos aquí algunos sí, referentes. Sí, tenemos cosas que la gente y viene gente de muchas universidades de todo el mundo aquí a hacer práctica, además, a Tarragona. Uh-huh. Sí, esas cosas se desconocen. Pues bueno. Vamos a tener una reproducción, lo hemos conseguido. Wow. Gracias a los de IPES. No, no la he traído para que no se vea. No, que para això que sorpresa, ya se verá que la gent momento ahí, ho descobreixi. Ahí, coño, que sufra un poco, hombre, que se la estamos dando en bandeja a todo el mundo. Escolta, Ángel, doncs el dia 16 de juny la gent que pugui estar allà doncs podrà gaudir d'aquestes sí, coses que dius, sí. Però també, si no, podran posar-s'ho a casa gràcies a TAC12 el 16 de juny a partir de les 7 de la tarda amb totes aquestes coses. Sintonitzar. Sí, segur. De qualsevol part del món. Des de qualsevol lloc del món, també, gràcies a TAC12.tv. Ja per acabar, perquè si no me peguen los rumberos, tenemos, aprovechamos que estamos potenciando la candidatura a la UNESCO y entonces vamos a hacer un homenaje a los fundadores que creemos que son de la rumba catalana, que es el Pérez y que es el Chacho. Ahí vamos a tener aquí a las familiares, a los hijos, a los hijos, aquí en Tarragona, y ya de camino el que ahora mismo, como dijéramos, el que ha cogido el relevo de la rumba contemporánea, que es Sicus Carbonell, con Sabor de Gracia, vendrá, hará una canción expresa de los dos, un mix. Wow. Entre Chacho, Pérez y tal. Y posiblemente haya sorpresas, porque lo mismo nos vendrá también alguno de los Amaya, antiguos, tan fermitos, pero harán el esfuerzo por venir y ponerse a cantar alguna de aquellas que todo el mundo conoce. Wow. Y alguien más. Pero ahí lo dejo ya. Venga, va, sorpreses, eso, doncs, 16 de juny. 16. Exacte, 16 de juny, estigueu ben pendents, doncs, d'aquests Premis Ones, que seran una autèntica festa. Moltes gràcies, Àngel. Que vengan pronto, eh? Que aneu aviat, que si no... A les 7, en punt, empieza doncs això, a les 7 en punt, comencem en rigorós directe. Res, marxem uns segons de publicitat i nosaltres de seguida tornem a estar aquí. Gràcies. Doncs a punt d'arribar a l'estiu, ja molta gent ja deveu estar començant a pensar com heu de fer la maleta perquè m'hi càpiga tot. Nosaltres, com sempre, us ajudem, però és que tenim aquí la Lali d'Hola Decora, benvinguda Lali. Hola, Aina. Que ens ajudarà allò, 4 trucos que ens ho faran una mica més fàcil, perquè sempre ens atabalem. És aquell moment, Lali, que tothom comença, uf, he de fer la maleta, quina no? Quina mandra. Quina mandra. Tinc ganes de marxar de vacances, però el tema de la maleta sempre genera conflicte. Sobretot els que ho deixem per l'últim moment, no? Que estàs la nit abans acabant de preparar la maleta. Bueno, que és molt important, que moltes vegades tots ens passa que prenem coses que no fem servir. Després ens emportem de tot per si de cas, no? El per si de cas, sí. La roba de recanvi per si de cas, els mitjons per si de cas, bueno, moltes coses per si de cas que mai s'acaben fent servir. Llavors ja podríem començar a aprendre, no?,
que no cal prendre. Que no cal tant, si de, per si de cas, perfecte. Que al contrari, que moltes vegades inclús ens posem menys mudes dels dies que estem. Sobretot amb el tema nens i tal, no? Moltes vegades, que per anar de colònies, per exemple, els hi fem una bossa amb una muda de cada dia, la de per si de cas, la d'arreglar, la de la nit de gala. I s'acaben posant cada dia el mateix, i no? I tornen amb una roba bruta i dius, i tot l'altre. Bueno, pues, què és molt important a l'hora de marxar? Pues, com dèiem amb els nens, no, que ells quan van de colònies els hi donen la llista amb tot el que han d'aprendre, fer-ho també nosaltres, això. Hauríem de fer-nos una llista amb tot el que necessitem. Per què? Per evitar prendre moltes coses de més, moltes coses que no ens posarem, inclús conjunts que no s'acaben fent servir, no? Entre ells, jaqueta, jersei de màniga llarga. Bueno, si ens ho apuntéssim, segur que reduiríem la maleta a la meitat, i a més, l'important no ens ho deixaríem. Exacte, que això acostuma a passar. Porto 5 mitjons per 2 dies, però no porto, sí, vés a saber, no? M'he deixat el carregador del mòbil, no? Doncs, bueno, una miqueta fer la llista per no deixar-nos lo important i les coses que no caldrien, doncs, no prendre-les, no? Bueno, un cop tenim la llista feta i ho posem tot, què hauríem de fer? Bueno, doncs intentar posar-ho a la maleta separat per seccions, no? Una miqueta, al igual que tenim a l'armari, que a l'armari també tenim un cantó els pantalons, a l'altre els jerseis, doncs intentar posar-ho d'aquesta manera. Quin mètode es fa servir últimament per posar les coses a la maleta? Oh, hi ha un mètode? I tant. Oh. El plegat vertical. Plegat vertical. Això és un mètode de la Marie Kondo. Vale. Va, sona això, aquesta la conec. Sí. On la roba es plega, però no es posa plana una sobre l'altra, perquè si no, quan obres la maleta, depèn de quin tipus de viatge facis, si no ho deixes, com es veu en el vídeo, no? Això és enrotllat. Si no ho deixes tot dins d'un armari o vols fer servir la mateixa maleta moltes vegades, no? De tenir-hi la roba dins d'armari, doncs no veus només el que hi ha a sobre. D'aquesta manera, tu visualment, quan obres la maleta, ja es veu ordenadament què hi tens, no? I què és el que tries. Això també ens estalvia desplegar, plegar, remenar, no? I que quedi tot desordenat dins la maleta. Llavors, es faria servir el plegat vertical i, bueno, és una manera, doncs, que ara s'està portant molt, a part de que visualment es veu millor, tu veus també els conjunts que pots fer. Jo he començat a fer cas, això de la Marie Kondo. Jo també. I funciona, eh? Això haurem de parlar algun dia, sí, sí, perquè realment funciona, i sobretot amb pantalons, amb samarretes, no? O amb calaixos, perquè moltes vegades les estanteries sí que les fem servir, però quan obrim un calaix no els aprofitem prou. Sembla que els calaixos només siguin per mitjons o roba interior. I no, els calaixos es poden fer servir per samarretes, per pantalons, per tot, però sempre i quan tinguem l'estratègia de plegar-ho correctament. Que no és fàcil. Que no és fàcil. S'ha de pillar el truco i un cop el tens, llavors... I la maleta seria semblant a posar les coses dins un calaix. Mare? I llavors, doncs, el que et comentava, no? Posant-ho amb un plegat vertical o enrotllat. Mare? Si ho busqueu per internet, doncs trobareu la manera aquesta de plegar-ho, perquè a més és molt fàcil i no has d'estar mirant l'arruga i... Bueno, doncs això seria molt important. Una altra cosa, el neceser. Es pot mirar de que siguin transparents els necessers. Això és una cosa que ara es porta molt, perquè ja visualment ho estàs veient, que no tens, cal que estiguis allí remenant mitja hora per trobar-lo de sota, no? Perquè tu ja veus que ho tens a sota ja directament, no? Ho vas a buscar. Això seria una altra coseta. Les sabates, evidentment, això hi ha dins d'una bossa, un apartat a part i tal. Una altra cosa molt important, quan acaben les vacances, a l'hora de tornar... És el meu pitjor moment. Aquest, bueno, quan encara estàs de vacances i has de fer la maleta per tornar, vale, separar la roba bruta, amb bosses, apartada, perquè no hagis de tornar a rentar la neta. Perquè la que has portat per si de cas... I és prou feina quan tornes i obres la maleta i dius, ai... Mare meva, doncs la que t'has portat per si de cas, no? No haver-la de tornar a rentar i tal, bueno, això també seria important. Una altra cosa, això ja seria pel tema de nens, sobretot la gent que viatja amb bebès, de fer paquetets per dies. Ah, ells no ho separarien per seccions, sinó per mudes, no? Per conjunts. Llavors ja, bueno, ja hi ha bosses d'aquestes de tela, no? La típica que et demanen a la guarderia per portar la muda de recanvi, amb bosses d'aquestes, o de plàstic, perquè tampoc són molts dies. Sí que es pot posar una muda, una altra muda, una altra muda. Així tu ja
treus un paquetet i ja tens la muda sencera. Perfecte, i fins i tot ells poden començar a ser autònoms, no?, i li pots donar... Exacte, és una manera de fer-los autònoms, també ja quan tenen 6 anys, 7 anys, 5 anys, no?, que puguin agafar-se ells el seu conjunt, ja tenen la roba... Estupendo. ...per cada dia. Bueno, doncs això també seria una altra cosa. Després, bueno, el que comentàvem, mira, el del mètode Marie Kondo que et deia es diu Basic Folding Method. Vale, perfecte, ens apuntem i així sí. Podem buscar fàcil. Sí, després, tema sabates. No cal prendre molta cosa perquè només ens posarem xancles. A veure, si fa calor. Si fa calor, no? Doncs, bueno, tenir en compte això. Les xancles poden anar que ocupen menys a la maleta, no? Exacte. I posades les sabates si hem de caminar, no? Les sabates o les bambes o les que portem. Una altra cosa també pels que viatgin amb avió. Tenir en compte que si no voleu embarcar les maletes, no?, i les portem a sobre, el tema dels líquids. Només són 100 mil·lilitres, pots de 100 mil·lilitres, i se'n poden portar, no recordo si eren, crec que eren 10, però per persona. O sigui, es poden portar moltes coses, però amb potets de 100 mil·lilitres. Molt de cuidado també, perquè m'ha passat ara recentment, aquest febrer, finals de febrer, vaig marxar de vacances a Puerto Rico, tot perfecte, i al tornar em van cobrar 180 euros, anàvem jo i la meva mare, 180 euros de sobrepès a la maleta. Ostres! Per molt poquet van passar el límit i ens van cobrar el nano. Però al tornar vam pagar 180 euros si ens volíem emportar la maleta. Clar, et trobes en la situació... Ostres, clar, què has de fer? Què has de fer? Només pots pagar-ho, perquè no pots deixar la maleta allà. Però sí que és veritat que va venir... Clar, hi ha sistemes per pesar-ho, o les bàscules... De superpoquet. Llavors, bueno, molt de cuidado amb això. Amb les mides ja hem fet com molta consciència, no?, amb els avions, i això ja tenim clares quines mides podem pujar i quines no. Però clar, amb el tema pes potser no hi pensem. Amb el tema pes, sobretot. I si no, doncs portem una motxilla buida dins la maleta per al tornar, doncs portar-nos alguna cosa a la maleta de mà i poder-ho pujar i repartir el pes. I et vaig ficant abrics i capes i capes, Tornar ben abrigat, no? Bueno, el que més avulta en aquests viatges grans, doncs, evidentment, portar-ho posat, no?, per evitar una miqueta això. I després també volia comentar a l'hora de marxar de viatge, sobretot, no es publiquin gaires coses a les xarxes socials per anunciar que estàs fora. Clar. Perquè sí que és veritat que és molt bonic que tothom sàpiga que tu estàs passant molt bé. De vacances a la platja. Que estàs de vacances, però potser et pots guardar la publicació per quan tornes i dir, he estat a... però des de casa teva, perquè això és una pista pels lladres que els estàs dient que casa teva està buida. I llavors s'ha de vigilar, perquè ara és l'època que, bueno, que més treballen, no? De fet, has tingut un susto, no, l'Ali? Exacte, fa molt poquet. Sí. Bueno, ara us ho comentava, no sé si hi ha alguna foto de la porta de casa meva. Això va ser el cap de setmana abans de Setmana Santa, que ens vam trobar foradet. Sobre el pany un foradet molt petitet, que quasi no es veu, però, si passem a l'altra imatge, es veu com aquest forat coincideix, és on hi ha l'escuradents, coincideix amb el pany. És a dir, aquest forat, va venir la policia, ho va mirar, i és intencionadament un sistema de robot. Fan un foradet molt petitet, quasi no es veu. Aquesta porta, bueno, no es va poder entrar, però depèn... Perquè era de seguretat, no? Perquè és de seguretat, exacte, i a sobre hi ha un sistema també, que no es veu a la imatge, però va amb un comandament, amb el que es tanca hermèticament amb un mando des de fora. Però sí que és veritat que és un sistema que ells preparen i si veuen que allò és viable... Ja haguessin entrat. Ja poden entrar, saps? Això va ser el diumenge abans el diumenge de Rams. Uau. Sí, sí. Jo crec que ja preparaven el terreny per la Setmana Santa, no? A veure si... I, bueno, ens van dir que funcionen així, i llavors, bueno, perquè és molt important, doncs, vigilar una miqueta si es publica que estàs fora, i també, bueno, vigilar qualsevol senyal que pugueu trobar a la porta dies abans de marxar de vacances, perquè a vegades fan, posen un petit cello amb silicona, posen una petita pista per veure si hi ha moviment o no, bueno, vigilar una miqueta aquestes cosetes. Estar ben atents, no només a com fer la maleta, que és important, els que teniu ganes de marxar, sinó pensar també que a casa estigui tot ben tancat perquè no ens entri ningú. Moltes gràcies, Lali. Gràcies. Escolta, acabem temporada, acabem també. Temporada. Moltes gràcies. Ha estat un plaer tenir-te aquí amb nosaltres i esperem retrobar-nos ben aviat. Molt bé, moltes gràcies, Aina. Doncs, escolteu, ens n'anem cap a Torredembarra perquè han tingut competició de patinatge per parelles. Han participat fins a 69 esportistes i el Club Torrenc, precisament, s'han portat 2 ors. We'll be right back.
Doncs déu-n'hi-do, eh, l'exhibició de patinatge que van fer des de Torredembarra. Nosaltres ara ens n'anem amb música, i amb molt bona música. N'hem sentit un tastet just a l'inici del programa, però teníem ganes de conèixer el Marcos San José. Benvingut, Marcos. Moltes gràcies. Escolta, temazo, no? Que bueno. has preparat. Explica'm una mica aquest projecte com a Marcos sol, no? Que comença amb aquest superhit. Sí, doncs, mira, feia ja potser quasi 3 anys que estava una miqueta desaparegut de la indústria. Uh-huh. I, bueno, arrel del confinament, no?, del Covid, no?, que jo tenia preparada una gira per Barranquilla, a uh-huh. Colòmbia, i arrel del Covid, doncs, es va suspendre. Uh-huh. I, bueno... La veritat que era un treball que portàvem fent des d'anys abans i que era com un premi molt gran i que se'ns va frustrar, no? Exacte. I llavors, arrel d'això, doncs, també una miqueta de procés d'evolució personal, no? Uh-huh. I, clar, quan canvies, no?, doncs canvia una miqueta tot, els teus gustos i tot això. I també va canviant bueno, les tendències i els estils musicals, no? I jo creia que era un moment de trobar-me de nou com a artista, uh-huh. enfocat més a un públic més actual, no? Uh-huh. Seguint les tendències una miqueta més. I per això el canvi de Marcos San José a Marcos. No? Ara fem un estil molt més dinàmic, molt més alegre, molt més bailable. Uh-huh. Abans era més cantautor, més profund, no? Sí. Però, bueno. Era abans t'obries més i ara t'agrada veure com la gent s'ho passa bé, no? Exactament. És una altra manera... La pandèmia ens ha passat una mica, no? Sí. Potser que hem fet aquest viatge introspectiu, però després hem descobert que hem de gaudir de la vida, no? Una mica. Exactament. Sí, al final era com... Bueno, de sort cap, no?, perquè ha sigut més una desgràcia, no? Uh-huh. Però ha sigut com un... A totes les vides, no?, fer una pausa i dir, a veure, cap a on vols anar, què és el que t'agrada a tu fer, realment estàs fent el que t'agrada, no? I llavors tot això, doncs... Bueno, i després, que clar, poder tenir un producte porta molt de treball i molt de temps, no? Llavors no és, vinga, va, ara ja sé el que soc, ja canvio, ho tinc tot. No? No? Llavors no, hi ha molts dies d'estudi, molts dies d'anàlisi, tot això. D'això en surt una cançó, que és un Entre un Millón, que després tindrem la sort d'escoltar, però que és un temazo, podríem dir, no? I que al final com ha sorgit? A més té un missatge d'amor potent, és d'aquelles que enganxa, no? Sí. Sí, doncs gràcies. Doncs, no, la veritat és que mai havia tingut tants missatges per una cançó, a més, de manera que tu notes, no?, quan hi ha algú que et diu, no, mira, està bé la cançó, m'ha agradat, està guai, no sé què, no?, però quan notes que de veritat li ha agradat a algú, es nota, no?, i llavors mai amb cap cançó havia tingut tants missatges amb aquest, bueno, amb aquest missatge de que els ha agradat un munt, no?, aquest símil de sensacions amb l'amor, no?, el que em provoca a mi l'amor, no?, aquest tipus de coses, no? I la veritat és que estic molt, molt content amb això. O sigui, no m'ho esperava tampoc, no? O sigui, a més, portant tant de temps desaparegut, no? Uh-huh. De primeres ja una altra vegada... A més, ja ho dic, no?, però no teníem res per aquest estiu, no?, sí. de concerts i tal, planejat, perquè, clar, clar tant de temps... Clar, quan treus una cançó, clar, és el que tu dius, no?, necessita un recorregut, clar. Un projecte. Suposo que amb una cançó, no?, sorgeixi ja l'oportunitat de fer concerts... Exactament, és difícil, no?, perquè, clar, una cançó... Bueno, sí, està bé, però, bueno, has de fer com una miqueta de crear el hype aquest, no?, a la gent, no?, i després, doncs, aprofitar-ho. I mon pare em porta el management dels concerts, no?, i un dia començar, bueno, després d'haver estrenat la cançó, uh-huh. un dia em començar a trucar, que m'han trucat d'aquí, que m'han trucat d'allà, que no sé què, que podem fer, que no sé quan, que amb el tema de les eleccions uh-huh. no s'han tancat tants concerts. Tants pressupostos i encara en queden. Exactament. I bueno,
vaig sentar amb ell, ho vam parlar i vam dir, doncs, endavant, pues perquè venga, són oportunitats que s'han d'aprofitar. I suposo que no és el mateix no estar a l'estudi i anar fent el projecte que fer-ho en directe, no? Exactament, sí, sí, home, es disfruta molt més. Sí que hi ha més nervis, no? Clar. Però mola molt més, perquè veus la gent i... El retorn, no? Sí, sí, sí. Ganes de que la gent canti la cançó, això. Deu ser un moment d'aquests... Sí. Xulíssims, no? Per un... Home, jo, el meu somni de sempre, no? Sí, quan em pregunten, no? Però quin és el teu somni concretament, no? Mm-hmm. Perquè, clar, pots dir, sí, no, fer superventes, no? Sí. I viatjar per tot el món, no? Cantant per tot el món, no? Això està molt bé, però a mi el somni més proper que tinc és... bueno, ja he cantat en alguna ocasió davant de milers de persones, no? Mm-hmm. Però la sensació de que milers de persones cantin algo teu que t'has fet a casa, no? Que ha sortit del teu cap, això és el que a mi m'agradaria... Mm-hmm. Faria sentir súper. Doncs escolta, tinc la sensació que això està a prop. Com continua aquest Marcos? És a dir, tenim ara un gran hit. Com continua la història? Doncs, a veure, mai m'ha agradat solapar, no?, treballs, uh-huh. però avui estem promocionant, encara fent promoció de l'Un en un Millón, no?, sí, que sí. és el nou single, però a la vegada també estem ja gravant el següent videoclip del següent tema, no? I aquest tema sí que és més comercial, però encara tindrem algo més bailable pel següent. Sí, sí. Sí, que ganes estic de fer ballar emocionat. La gent, de moure la pista. De fet, he de dir que et corres molt, no?, els videoclips. És algo en el que t'agrada dedicar-t'hi. Amb un entre un millor hem vist que em ve tot l'estil cuidat. Bueno. Sí, no, la veritat és que m'agrada ser molt perfeccionista, no? I... Perquè, bueno... Són aquests detalls, no?, que un es fixa, no?, a mi m'agrada molt, perquè tots aquests detalls, no?, que potser hi ha gent que es dona compte o que no es dona compte, potencien la sensació que li crea a l'espectador quan et veu, no?, uh-huh. perquè diu, ostres, no sé què té, però m'ha agradat molt, no?, uh-huh. doncs hi ha milers de coses, no?, i quan no tens un super mega pressupost per fer els videoclips, t'ho has de fer tu, i... Bueno, tu i el, i el teu voltant. I els teus amics. Suposo que tires, no?, d'enredar la gent que coneixes. Sí, i a més, d'una manera no... Bueno, si no tinc d'això, doncs m'ho fa aquest amic. No d'aquesta manera, sinó d'una manera que... Si tu veus que hi ha alguna persona del teu voltant que pot tenir aquest talent per fer això bé, doncs li dius, mira, m'agradaria fer això, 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 et podries fixar en aquest, en aquest, en aquest. Mm-hmm. Tu creus que ho podries fer, no?, i llavors... doncs així podríem aconseguir un resultat final potent, però sí. Tampoc amb el que s'està aconseguint, no?, amb els Gràcies. Diferents videoclips que has anat traient. Escolta'm, quan et podrem veure en directe? Que em deies, tinc alguna cosa. El sí. primer dia que podem veure el Marcos, quan és? El primer dia que em podeu veure seria l'11 d'agost, aquí a Salou, només. Mm. O sigui que estaria guai perquè ens estrenem a casa, no? Uh-huh. I bueno... de dates fixes tenim aquesta, mm-hmm. però sí que podria dir ciutats que visitarem, no? mm-hmm. que seran Salou, Tarragona, no? mm-hmm. Valladolid, Salamanca, wow. i segurament farem alguna cosa més per la costa d'aquí de Tarragona. Doncs escolta, estarem ben pendent de les xarxes socials, de seguir-te i veure tots els concerts que ens tens preparats, i ara sí que et demanarem que ens cantis una miqueta. Sí. Doncs vinga. Per suposat. Acabem el somni de la millor manera, ho farem amb la veu i amb aquest temazo del Marcos. Nosaltres recordeu que ens retrobem aquí la setmana vinent, que serà ja l'última setmana del somni. Que vagi molt bé, adeu. Me la paso buscándote, dicen que como tú no hay nadie, que mi rutina puede romper porque ya no me excita el café. La vida pasa como un tren y tu vida no quiero perder, hoy quisiera confesar que nadie ha despertado tanto en mí. Eres una aguja en un pajar, una moneda en un cajón. Eres salir de trabajar un viernes por la tarde. Eres esa sensación de un gol
Barcelona al despertar de una noche de amor. No me digas que te vas, eres una en un millón. Ahora que por fin te encontré, quisiera invitarte por allá a beber y desnudarte para perderme y no encontrarme ni despertarte. Quiero mirarte en mi colchón y celebrar que gané el millón. Hoy quiero contarle al mundo que nadie ha despertado tanto en mí. Eres una aguja en un pajar, una moneda en un cajón. Eres salir de trabajar un viernes por la tarde. Eres esa sensación de un gol. Barcelona al despertar de una noche de amor. No me digas que te vas, no quiero olvidar tu voz. Quiero verte despertar, pero a mi lado mejor. Eres una aguja en un pajar, una moneda en un cajón. Y eres salir de trabajar un viernes por la tarde. Y eres esa sensación de un gol. Barcelona al despertar de una noche de amor. No me digas que te vas, no quiero olvidar tu voz. Eres una en un millón. Oh, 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 oh. Eres una en un millón.